Per què els socialistes són més colpejats per aquesta crisi? Perquè, escolti, la dreta és eterna, perquè defèn sempre els interessos de les classes dominants. L'esquerra, quan els socialistes eren d'esquerra, és diferent. Han de defendre els interessos de la societat civil, de la societat en general, i en particular de les classes populars. Per què em diu quan els socialistes eren d'esquerres? Perquè Que no ho són? justament no han defès els interessos de les classes populars en els últims anys, a Espanya i a Europa. Perquè no han pogut o perquè no han volgut? Perquè no han pogut tallar els seus lligams amb grups econòmics i financers importants i perquè no han volgut obrir-se als ciutadans i han volgut preservar el seu poder personal en la política sense una participació dels ciutadans. Si mirem a Catalunya, quin és el futur dels socialistes catalans, del PSC, que a més estan en un moment de regeneració, de canvi? No sé si vostè creu que és regeneració. Jo crec que no, perquè hi ha una malaltia terminal al PSC. S'ha trencat la S de la C. El catalanisme del Partit Socialista. El Partit Socialista de Catalunya era un partit fonamental perquè era l'únic que combinava una qüestió socialista, socialdemòcrata tradicional, de defensa dels interessos populars, etc., amb una defensa de la identitat catalana i de la nació catalana. Fa anys que el PSOE ha decidit tallar la capacitat dels socialistes de recolzar un projecte d'autonomia creixent anant cap a un sobiranisme democràtic assumit per la majoria de la població. Vostè diu concretament que el PSOE no entén Catalunya. El PSOE no entén Catalunya, però no vol entendre Catalunya perquè va en contradicció amb els seus interessos electorals en el reste d'Espanya. El PSC ha estat en una posició absolutament falsa, d'una part, ser part d'un procés d'autonomia creixent de Catalunya i d'una altra part, incapaç d'alinear-se amb els altres partits catalans que defenen l'autodeterminació a Catalunya perquè són incapaços d'escapar de les ordres de Madrid. I en aquesta situació és una situació totalment esquizofrènica. Em sap greu, perquè crec que és un partit fonamental, era un partit fonamental en Catalunya, però la deriva nacionalista espanyola que ha tingut el PSOE ha tingut conseqüències molt graus per al Partit Socialista Català, que no és creïble en la defensa de Catalunya en aquest moment. També han sigut incapaços de relacionar-se amb els joves, amb les noves generacions, amb la capacitat de manifestar-se, es col·loquen contra la veritable renovació política que es dona en aquest país, que són els moviments socials al carrer. El canvi polític a Catalunya i a Espanya es farà a les eleccions municipals. Tant pels partits com Esquerra, per exemple, com els partits nous, coalicions electorals ciutadanes que sorgiran en les principals ciutats espanyoles. Aquest moment és el moment en què el mapa polític de la post-transició començarà a aparèixer clarament.